urgència per aquest incompliment de la seva llei. Ahir no hi havia cap mosso d'esquadra. Tot indica que la direcció d'autobús de TMB, després de l'estiu, plantejarà una retallada salarial que podria arribar a ser del 7% del sou anual. Això vol dir la 14a part del nostre sou i, evidentment, doncs això suposem que tindrà una resposta per part de la plantilla.